Ja es respira l'estiu. Recordes aquelles nits de festa a l'aire lliure amb bona música i bon rotllo? Som-hi! Anem de festa a la Blau a l'Ametlla de Mar. Estrenem temporada. Vine a l'Opening Party 2015. El dissabte 13 de juny, a partir de la mitjanit. Presentació dels DJs residents Blau 2015. A la Sala Deluxe, Something and Special, Manel López. I a la Sala Beach, Cali Flores. Presentació del nostre equip de cambrers 2015. T'ho perdràs? Gogos, Performance, Kabuki Show, Pirotècnia, Free Protocol i el nou Blue Laser Invasion. Recorda-ho, bus tota la nit. Consulta'n les línies a www.discoblau.com o al Facebook. La Blau a l'Ametlla de Mar. Viu l'estiu més blau de la teva vida.